És una declaració institucional de municipi compromès amb la infància refugiada. Crec que no serà necessari que m'allargui a explicar el que tots coneixem, el que és el drama de les persones refugiades, però potser sí recordar que des de l'any 2015 la crisi de refugiats ha assolit una dimensió que no s'havia vist des de la Segona Guerra Mundial. I val la pena recordar que moltíssimes d'aquestes persones que fugen de conflictes, que fugen de la guerra, que fugen de persecució política, de moltes qüestions, però que gairebé la meitat o al voltant de la meitat d'aquestes persones són infants, són nens i nenes que a més moltíssimes vegades viatgen sense família, nens i nenes doncs, que han hagut d'abandonar el país on van néixer per venir a buscar pau i tranquil·litat, i fer-ho sols és un autèntic drama. Els catalans sabem el que és l'exili i l'immigració, no ens queda tan lluny, i sabem què significa fugir de la guerra, la por, l'enyorança, el trencament emocional que comporta abandonar el país on un ha nascut, i sabem el que significa la intolerància i la indiferència doncs, que ens podem trobar durant el viatge i també en el destí d'arribada. Només he de recordar que poc més d'una hora d'Olot, en els camps d'Argelers, gairebé 465.000 persones entre els anys 39 i 41 doncs van viure en aquells camps on el que predominava era el fred, la gana, els polls, la sarna, la prostitució, un malestar terrible, i les condicions que van viure bé unes generacions, un parell de generacions ben abans de nosaltres, doncs en som ben presents. Davant d'aquest panorama, les institucions locals hi tenim molt a dir, hi tenim molt a fer, i els pobles i les ciutats són les institucions més properes als ciutadans. Som normalment els pobles i les ciutats els que tenim la capacitat per fer que l'acollida dels refugiats passi amb la màxima harmonia possible. I les persones refugiades, i especialment els nens i nenes, han de sentir que els acollim plenament i que fem tot el que està a les nostres mans per fer més fàcil la seva vida lluny del que va ser a casa seva. I a Olot volem que els refugiats, i sobretot els infants, se sentin protegits i estimats. Així de senzill i així de complicat a la vegada, perquè mai no podrem substituir el que han deixat enrere. Per això, a través de l'adhesió a aquesta declaració institucional de municipi compromès amb la infància refugiada, ens comprometem a 4 punts. El primer d'ells, a participar activament en els plans i programes oficials de refugi coordinats des de les institucions públiques d'àmbit estatal i català. Això a la nostra ciutat ja ho van fer fa uns mesos. Saben que per accedir, per poder ser una ciutat que acull persones refugiades d'aquell cupo que Europa ha distribuït als diferents estats de la Unió Europea, doncs ho has de fer fent una sol·licitud prèvia. Això ho vam fer a la primavera a través de la Fundació CEPAIN, que és una fundació que està treballant en les comarques de Girona. Són diverses les fundacions i entitats doncs, que estan autoritzades per fer-ho, i en aquest moment ja és una realitat que a casa nostra, la nostra ciutat, doncs viuen amb nosaltres persones refugiades. El segon punt al que ens comprometem és estudiar les mesures que a nivell municipal puguin facilitar, en la mesura del possible, l'accés als serveis municipals de les famílies refugiades, especialment d'aquells serveis relacionats amb el benestar dels infants. Això també ho fem, és a dir, a les persones que ens han arribat, les 18 persones que en aquest moment tenim a la comarca, eren les 18 persones doncs, que corresponien a aquesta sol·licitud, doncs justament la meitat són infants, que en aquest moment ja estan a les nostres escoles i estan, doncs bé, havent recuperat aquella pau i aquella tranquil·litat que no tenien allà on venen. El tercer punt és generar espais de trobada entre les persones refugiades i la població d'acollida, una feina amb la que també ja estem treballant i estem fent coses i accions concretes que els n'hi podria donar exemples. I per últim, emprendre accions de sensibilització com l'aprovació d'aquesta moció per fer bandera del respecte dels drets humans com a pilar de la convivència, posant l'accent en els drets dels infants refugiats. I en tot cas, els demanem doncs, que segur que el tindrem, el suport en aquesta visió, i a continuar treballant doncs, per acollir tan bé com sigui possible i tan bé com estigui a les nostres mans a les persones refugiades que arriben. És cert, com vostè acaba de dir, que l'increment de conflictes i de la violència ha contribuït d'una manera molt especial a que menors d'edat, alguns acompanyats, altres no, fugin de les seves comunitats d'origen. No? Espanya, de fet, un de cada 4 sol·licitants d'asil és menor d'edat. L'any passat això va representar al voltant a prop de 4.000
persones. I de fet també hem conegut no fa tant de temps l'acord de tancament de fronteres entre Europa i Turquia, que ha portat a que infants i les seves famílies estiguin en braços dels traficants i per tant hagin d'utilitzar rutes perilloses i il·legals. En el passat, com vostè molt bé ha dit, molts catalans i catalanes hem conegut situacions semblants, no? I a part d'aquesta situació que vostè ha explicat al Camp d'Argelers, també és cert que també es va trobar l'ajut i la solidaritat de molts països i de moltes persones. Ara, per tant, penso que cal per dignitat, per justícia social, per pagar aquest deute que tenim amb aquests països i aquestes persones que al seu moment ens van acollir, o per altres motius que cadascú de nosaltres pot trobar, doncs, donar suport a aquestes propostes d'actuació com no pot ser d'una altra manera. Que del 2000 al 2015 hi va haver-hi 30.000 persones que van perdre la vida a intentar creuar el Mediterrani, fugint de les condicions de vida dels seus països d'origen, sigui per temes econòmics o per temes de conflictes armats. Davant d'això, la Unió Europea i la política migratòria de l'Estat espanyol ha blindat progressivament la frontera del sud, fent que l'únic lloc on s'amuntega més gent és a Ceuta i Melilla, que s'esclafen cada dia amb aquella valla, que heu vist molt a imatges, no? El pressupost europeu per a les polítiques migratòries es dedica fonamentalment al control fronterer i a la persecució i detenció d'aquestes persones. Per tant, nosaltres no és l'Europa que volem, nosaltres no volem aquesta Europa, no volem restar ni un minut més en una Europa que anteposa la lliure circulació de mercaderies i impedeix la lliure circulació de persones, no volem una Europa racista i xenòfoba. Nosaltres volem una Europa inclusiva, l'Europa dels pobles, l'Europa solidària, compromesa, social i justa. Ens quedem amb una xifra que són 4,8 milions de refugiats dins del 2011, i que la meitat són nens. Molts d'ells van sols. O sigui, amb això és un drama al que ningú s'hi pot mostrar indiferent i crec que tenim l'obligació com a Ajuntament de fer tot el possible perquè tinguin una vida digna. Per tant, aprovem aquesta declaració. Com els companys, també remarcar que per més bones intencions que es tingui, més bones disposicions i més mitjans es puguin posar des del municipi, si l'Estat espanyol i també la Unió Europea no s'hi posen d'una altra manera, la funció que es pot fer des del municipi és molt més poca. Ara mateix em consta que aquí a Olot tenim 5 famílies refugiades, si no estic equivocada, i de les quals són 7 infants. Estic convençudíssima, i ho sé per tot el que ens han explicat, de que podrien ser moltes més les que hi haguessin aquí, però venen des dels barems de l'Estat espanyol.